L'has de resar cada nit per la teva mama. Mm? Se'ns n'ha anat, però et vigila des del cel. Un enciam? Allà a l'hort. Això és una col, fill. Ara és la meva llarma. Sort que sou bona gent, Margarita. Tranquils. Sí, sí que vols. Sí que vols. Vinga. Que si no m'expliques què et passa, no?